Bona tarda a tothom. Gràcies per ser aquí en aquesta activitat organitzada dins de la Biennal del Pensament, en aquest cas la Biennal Plus, en què hi ha diversos organismes que ens oferim per complementar les activitats que oficialment programa l'Ajuntament i les enquiveixen dintre del programa. Per aquells que no sou membres de la casa, sou a l'Institut d'Estudis Catalans, que ja sabeu que és l'Acadèmia Nacional Catalana, i aleshores és l'ens de referència normativa i a Catalunya, i especialment pel que fa a la llengua, a totes les terres de parla catalana. Aleshores, nosaltres ens dediquem a fixar la norma lingüística i des del punt de vista de la investigació, treballem o fem estudis en l'àmbit, un àmbit ampli de la catalanística que nosaltres entenem que abraça tots els camps del saber, des de les ciències a les lletres, des de les humanitats a les ciències socials i a la tecnologia, mentre tinguin alguna cosa a veure, ja sigui per l'objecte, ja sigui per la seva aplicació, en la millora del benestar o del coneixement del país. L'any 2018, l'any 2020 i l'any 2022 ja va tenir lloc aquesta Biennal del Pensament. I aquest any, com sabeu, té lloc durant aquests dies, va començar dimarts aquesta Biennal, i nosaltres en aquesta ocasió vam proposar una activitat que haig de dir, perquè després el Martí Domínguez explicarà una mica més, recordarà una mica més algunes de les característiques de la persona que va organitzar aquesta sessió d'avui. Lluís Reales, divulgador científic, periodista, que treballava a l'Institut d'Estudis Catalans i que malauradament va morir la setmana passada. La sessió que tenim avui, com escapar de la tirania dels algoritmes, propostes per pensar el futur de les ciències i les humanitats, la portarà des del punt de vista de la coordinació a la senyora Mireia Grau, que és politòloga, membre de l'IEC, associada a la secció de Filosofia i Ciències Socials, i participaran, i després es presentaran, Llucia Ramis i Martín Domínguez. Martín Domínguez, també membre de l'Institut, Llucia Ramis, no membre de l'Institut, però un habitual a la premsa que tots coneixem. Que tingueu una bona sessió i esperem que traguem molts fruits d'aquesta contribució. Val, bona tarda, se sent, no? Se sent bé? Tan sols unes paraules per a recordar l'estimat i benvolgut Lluís Reales. No era, com ha dit Teresa, era el cap de premsa d'ací de l'Institut. Jo el coneixia des de quan ell dirigia aquell suplement de ciència i tecnologia a La Vanguardia, un suplement realment excepcional, el millor suplement possiblement de ciència que s'ha fet mai. Ell, junt amb Vladimir de Semir, eren dos grans noms que varen posar la divulgació científica dins de la premsa com una necessitat. I després ell sempre ha estat un gran divulgador en programes en televisió, Einstein a la platja, que tenia una visió molt, molt encertada de com divulgar, com portar la ciència, i també amb la seva manera de ser, no? Perquè era un home molt cordial, molt proper, amb un somriure i una ironia molt, que era sempre corprenedor estar en ell. Per a mi representa un dels grans noms de divulgació científica, sí? Junt al propi Wagensberg, junt a Ramon Folc, junt a Vladimir de Semir, que també l'hem citat, i d'alguna forma també ell va fer, i també vos anime a que busqueu articles d'ell per la xarxa, a que inclús podíem intentar fer algun volum, i també és una possibilitat, Teresa, d'homenatge a Lluís Reales, amb articles, amb de fet, en la revista Mètode a publicar un article sobre Wagensberg, que vos anime molt a llegir-lo, perquè era un molt bon escriptor, tenia una mirada molt lúcida i molt amb un coneixement de fons de la matèria, sabia de què parlava sempre, no? I això fa que jo també ara mateix trobo un poc de pesar de no haver-li demanat més coses.
de que diu, podria haver, de manera, haver estat més pesat, també va fer una entrevista, com us deia, Ramon Folk, esplèndida. Per tant, jo voldria que aquest acte que realment el va concebre ell, que em va embolicar a mi i a Llúcia, imagina, a Llúcia, que ens va embolicar als dos, pues siga també un acte d'homenatge a ell, a la seva saviesa i a la seva personalitat. Ja, moltes gràcies. D'acord, gràcies, Martí. Comencem, doncs, en una primera referència. Fa uns dies sentia una entrevista que li feien a una periodista nord-americana, historiadora, Anne Applebaum, en un podcast que es diu The Rest is Politics, que és molt informatiu, en què ella comentava com els algoritmes, a través de les xarxes socials, havien canviat tantíssim les regles del joc de la comunicació. Ella es fixava sobretot en l'àmbit de la comunicació sobre la política, de com parlem sobre la política i què ens centrem en la política. Aleshores, un d'aquests aspectes, no, dels primers aspectes que havíem parlat, de què tractaria més, com ha canviat el paisatge, no, les regles del joc, la imposició dels algoritmes com a font d'informació. Gràcies a tothom per ser aquí. Tot el que parlarem avui serà una mica d'especulació i una mica de lucubració, perquè encara comença això del món guiat pels algoritmes, és a dir, ve d'en fora per internet i per Google i tal, però cada vegada va més de pressa i cada vegada va cap a llocs que encara són bastant insospitats. No? Llavors, no som científics del tema, cap dels dos, em sembla, i llavors intentarem explicar-ho des del nostre punt de vista. I en aquest sentit, crec que, com que som en la Bienal del Pensament, clar, hi ha dos tipus de pensament. Hi ha un tipus de pensament reflexiu i un tipus de pensament reactiu. I quan fem servir el pensament reflexiu, no fem servir el reactiu i viceversa. No? Què passa? Que els algoritmes el que volen, el que necessiten, és que hi hagi molta circulació de dades. I aquesta circulació de dades implica que hi hagi molta circulació d'usuaris. I això què fa? Que hagin de cridar molt l'atenció, hagin de fer que reaccionem, és a dir, que hi hagi un estímul-resposta molt ràpid i que, per tant, la nostra manera de pensar cada vegada sigui més reactiva i menys reflexiva. Cada vegada reaccionem més a les informacions, a l'actualitat, a qualsevol tipus d'estímul que hi ha a través de les xarxes, però també en els mitjans, a través de tot el que està digitalitzat i, per tant, tinguem poc temps. No? Això ens treu temps, perquè el pensament reflexiu necessita temps. I aquest pensament reactiu no ens dona temps més que per reaccionar en aquests estímuls que tenim. No? I com que ens crida més l'atenció el que és espectacular i el que és dramàtic, el que és bèstia, no? El que és allò que ens deixa xocats, tindrà sempre més reacció i, per tant, ens focalitzarem més en aquest tipus d'informació molt ràpida, a més molt urgent, i no pas en el tipus d'informació que necessita una mica de pausa per poder recol·locar en el seu puesto. No? I jo crec que aquesta manera que tenim de relacionar-nos amb el temps, aquesta manera que tenim de relacionar-nos amb el pensament però amb el temps, el que fa és que, com que avui hem de parlar del futur, perdem de vista el que és el futur. Perquè des del moment que som presentistes, des del moment que ens fixam només en la reacció, no tenim en compte els referents, no tenim coneixement. El coneixement és el passat. I llavors, com que ens falten moltes vegades aquests referents, com que ens falta aquest coneixement, això ens fa tenir la sensació que no tenim passat, no? Que tot és present. I quan tens la sensació que no tens passat, també tens la sensació que no tens futur. I crec que el problema de que ens prenguin el temps, quan ens prenen el temps d'aquesta manera reactiva, no és només que ens prenen el temps present, això que no tenim mai temps per arribar a tot el que hem de fer, que sempre dèiem, és que no tinc temps, sinó que ens prenen el temps vital, el temps existencial i el temps humà. I crec que aquest és el gran repte que hem d'aconseguir, no? Aconseguir recuperar el temps de la humanitat, de les humanitats, i no pas posar-nos sempre el temps de la màquina o de l'algoritme, no? Martí. Sí, està molt ben vist això, perquè
Jo vaig en això. Això és un instrument del diable. Absolutament. I tanmateix no podem prescindir. A vosaltres no us passa que vos deixeu el telèfon a casa i torneu? Dius, no puc anar sense el telèfon. No és com si hagués portat una sabata de cada color. No? Dius, no puc sortir al carrer sense el telèfon. D'alguna manera, i ara mateix estem parlant d'algoritmes, però fa 5 anys ningú sabria molt bé què és això dels algoritmes. De colp i volta estem un poc obsessionats amb aquesta qüestió dels algoritmes i que certament són inquietants per molts motius que ara els parlarem i que jo, fixeu-vos, vaig dirigir un TFG a la universitat, soc professor de periodisme, faig TFG als estudiants, cosa que és, no sé si algú està fent algun TFG per així, però sí que és sempre un moment important per la vida de l'estudiant, i va vindre un estudiant que em va dir, vull fer un TFG sobre autolesions. I la premsa. I això farà uns 5 o 6 anys. I vaig ser quan vaig entrar en la qüestió de les autolesions, vaig començar a llegir coses i vaig entendre com ell havia estat un poc víctima del TikTok i de com per TikTok havia arribat a vídeos d'autolesions i com el TikTok la realimentava amb vídeos d'autolesions. No sé si era ella la que era víctima o algú del seu entorn. Aquestes coses no va voler explicar-me-ho exactament, però sí que va ser el primer moment en què em vaig adonar, jo tinc dues filles i els vaig dir, a veure què mireu en TikTok. No? Ja va ser la primera campanada d'alerta, quasi. Va ser el primer cop que em vaig adonar del perill de la retroalimentació. No? Va ser molt conegut un xat que van posar en Twitter que es aprenia dels tuits i que se va fer de colp i volta racista, xenòfob, masclista. És a dir, els algoritmes el que aprenen és de les nostres passions. Clar. I el que tenim com a passió sempre és tirant a dolent. No aprenen de la solidaritat, de la generositat. O sigui, a nosaltres, si ens arriba un vídeo on és una mostra de gran generositat, potser sí que dediquem temps, però dediquem molt més temps a un vídeo que sigui alarmista. I això és el que aprèn l'algoritme. I això és el que l'algoritme va alimentant-te. Com més veus això, més vídeos te dona. I quan t'alces el bon matí ja tens les alertes de TikTok dient-te, no pots perdre't aquest vídeo. I tot això va conduint a aquesta sensació d'espiral que és perillosa. Una altra cosa que em va passar, i ja amb això et passa, fas búsquedes i un dia tenia que comprar un llibre meu i no tenia, perquè tenia que regalar un amic que venia i que tenia ganes de fer-li i no tenia aquest llibre, vaig buscar-lo en una llibreria per a saber si estava o no estava i finalment pues, no el vaig comprar, però me vaig oblidar. I un bon dia, llegint la premsa online, me va aparèixer en la publicitat del diari el meu llibre. Vaig tenir una gran alegria. Pensava que els editors havien posat publicitat del meu llibre i vaig entrar a un altre diari i també apareixia el llibre. Dic, caram, això és extraordinari. Tenia una gran alegria, fins que vaig entendre que aquella publicitat només era per a mi, que havia fet aquesta cerca. Que jo volia vendre a mi mateix el meu llibre. Vull dir, però això ja feia 2 o 3 setmanes. És a dir, deixem un rastre i nosaltres vivim en una espècie d'atmosfera en la qual constantment estem creant algoritmes que deixem com si visquem en dislamar, que respirem i deixem ahir les bombolles, i aquestes bombolles d'alguna forma arriba i són retroalimentades i són reenviades. És a dir, constantment estem deixant un rastre digital i hauríem de ser conscients de quin rastre digital estem deixant. En el cas del meu llibre no hi havia problema. No? Però sí que, d'alguna forma, una altra vegada vaig comprar aquesta goma de goteig. Pues ara m'envien ofertes de gomes de goteig i dius, ja vaig comprar la goma de goteig. O sigui, tu deixes un rastre que és molt perillós des del punt de vista... dius, per què saben que jo tinc interès en comprar goma de goteig? Sabeu quina goma dic, no?, per a les plantes. Aquests algoritmes que ens nodreixen d'informació passional,
diguem-ne que tenen aquest aspecte més passiu respecte a nosaltres, però m'agradaria que parléssiu també una mica de la relació entre els algoritmes i la capacitat creativa a través de la intel·ligència artificial. És a dir, fins a quin punt, quina és la relació entre creativitat i algoritmes? És a dir, estem parlant d'una creativitat determinista, no? En el fons, en tots aquests algoritmes ens van nodrint d'aquestes traces nostres, ens porten sempre a donar volta sobre el mateix cercle. Quina és la diferència amb altres aspectes més que podríem pensar que són més creatius? No? És la intel·ligència artificial en els vostres àmbits pot generar creativitat? Volia tornar un moment al tema de l'algoritme, sí, del catastrofisme que esmentaves, de l'alarmisme que esmentaves. És que crec que tenim la sort o la mala sort de veure-ho molt clarament en un mitjà que és X. No? És a dir, X ha canviat les regles del joc des que va començar fa uns anys, quan era Twitter. Ha anat canviant les regles del joc i ara que hi ha Elon Musk com a amo i senyor del joc, diguéssim, ell ha entès molt bé que del que es tracta, és de crear un relat nou. Aquí després aniré a la creativitat, d'acord? Llavors, tu tens el poder de crear un relat nou. Clar, realitat i ficció cada vegada són més el mateix, no? I sempre la realitat, les humanitats, se basen en relats. La religió, les cultures, les tradicions, tot això són relats. Llavors, la informació també és un relat. Si aquest relat, entre tots, el convertim en un relat catastrofista o un relat alarmista, estem fent que, en el fons, estem canviant la manera de pensar, estem canviant la humanitat, estem canviant la manera de fer, estem canviant les regles del joc. No? Llavors, esclar, si el que interessa dels algoritmes és que hi hagi molta circulació de dades i que hi hagi molta circulació d'usuaris i que tothom estigui enganxat en coses, i veiem que hi ha una sèrie d'informació que crida més l'atenció que d'altra i que genera més riquesa, què és el que ha fet Elon Musk? Jo te pagaré si aconsegueixes tenir moltes visites, no? Jo et pagaré, tindràs un... Llavors, perquè et paguin, has de fer alguna cosa que cridi molt l'atenció i que sigui realment atractiu. I què és el més atractiu? El que comentaves tu ara, informacions devastadores, no? Llavors, què és el que és més atractiu? El que genera polèmica, perquè la gent te contestarà. Llavors veus que si tu fas un comentari racista, tothom et comenta, per tant tens molta circulació, per tant tens un premi. Com més polèmic i més políticament incorrecte siguis i com més et rebotis contra tot, tens més possibilitats que hi hagi una interacció i per tant tot això està monetitzat. També s'està monetitzant el que és la vida privada. Cada vegada tenim menys vida privada i cada vegada tenim menys intimitat i cada vegada serà més difícil mantenir aquesta privacitat, no? Llavors tot això s'aconsegueix mitjançant l'ús dels algoritmes. Tot això és el que ens transforma avui dia. Hi ha aquesta exomitat que sobretot tenen els més joves, no? Que és, en comptes de tenir l'habitació pròpia de Virginia Woolf, tenen una habitació pròpia per donar-se a conèixer al món a través de la seva intimitat i explicant i explotant la seva pròpia intimitat. No? Llavors, tot això també crec que afecta a la manera d'escriure. Després entraré a la intel·ligència artificial, però abans volia parar-me en això perquè crec que tot això ens fa veure, ens fa llegir i escriure de manera diferent. Perquè ara estem molt més avesats a veure les intimitats alienes. Estem molt més avesats, estem més acostumats a saber què passa dins les habitacions pròpies de la gent, no? I de saber com se relacionen amb el seu propi cos, amb el seu dia a dia, etc. Abans això ens provocava pudor, ho llegíem i ens generava com una mica de rebuig, perquè no hi estàvem avesats, potser estàvem avesats a una literatura autobiogràfica, però no tan intimista i no tan a prop. No? I ara cada vegada és més habitual trobar aquesta autoficció o aquesta falsa autoficció, perquè al final tot és ficció, i crec que això ha generat un canvi radical de manera d'escriure i de manera de llegir i un canvi de relacionar-los amb el relat, de relacionar-los amb la literatura, però també amb el relat de manera extensa. No? Llavors, a partir d'aquí sí que es verà que la intel·ligència, o sigui, la intel·ligència artificial el que fa és adoptar tot això.
perquè nosaltres li estem donant eines, l'estem entrenant, i hi ha entrenadors d'intel·ligència artificial, entrenadors que guanyen dobbers per això, que paguen unes, o sigui, que reben unes clàusules de confidencialitat i les signen i no poden dir absolutament res sobre el tema, però nosaltres mateixos també l'estem alimentant amb totes les coses que publicam, amb totes les coses que publicam sobre la nostra vida privada i sobre les nostres opinions i sobre les fotografies, etc. Però sobretot també estem entrenant aquesta intel·ligència artificial d'una manera totalment inconscient, quan, per exemple, ens diuen què captcha has de posar les fotos on surti el semàfor, marca amb les fotos on surti el semàfor, no? I aquí ja estàs entrenant la intel·ligència artificial. Llavors ara, aquesta intel·ligència artificial sempre estarà basada en el... O sigui, ens portarà cap a una hegemonia, perquè parteix d'un ús d'unes determinades persones que normalment el que han fet ha estat entrenar-la des d'aquesta voluntat de crear moltes dades o de crear molta circulació. I per tant, crec que si donem pas, el que tu comentaves abans, no? Si donem pas als algoritmes perquè comencin a pensar pel seu... pensant, no series la paraula, però com per actuar, a partir de les dades que han recollit, sí que aniran cap a una hegemonia, perquè hi haurà el que més informació ha donat ha estat això, no ha estat el que no ha estat actuant com actua la majoria, no sé si m'explic, no? És a dir, i per això cada vegada és més racista, cada vegada és més masclista, si el deixes anar, cada vegada respon més en aquesta hegemonia. I crec que és un dels perills que té la intel·ligència artificial si no es reentrena en direcció oposada. Sí, realment, Josep Pla, quan va arribar a Nova York, va fer una reflexió dient, això qui ho paga? Que dius, tot això, qui ho paga exactament? Vosaltres no vos heu plantejat quan feu el WhatsApp o quan vos poseu en les xarxes, en Google, i busqueu, tots busquem ja per Google, no busquem altres cercadors. Això qui ho paga? Realment ho paguem nosaltres. Nosaltres som qui ho paguem. Ara has parlat això del reconeixement, de dir, no sóc un robot, això que t'apareix, no sóc un robot. I dius, pues no sóc un robot. I dius, busca, a mi l'última vegada en tres ossets panda. Tendria que buscar els tres ossets panda. Per què ho fan això? Perquè la intel·ligència artificial el que fa, sí, això és emprat, evidentment, per demostrar que no és un robot, però també per, d'alguna manera, donar eines a la intel·ligència artificial per al reconeixement facial. Cada vegada més això serà utilitzat per al reconeixement facial i pot ser utilitzat també doncs, en dictadures o en règims totalitaris. És a dir, és el reconeixement facial de dir aquesta noia porta el vel com toca o no porta el vel com toca, o aquesta persona és aquell delinqüent que estem buscant. O, vull dir, pot ser una eina perillosa per a uns governs totalitaris. Realment, la distopia d'Orwell, que era una cosa molt rara i molt inquietant, cada vegada està més prop, cada vegada tenim més a tocar. No és inversemblant pensar que a millor en Xina d'ací uns pocs anys els carrers estiguen plens de càmeres i constantment hi hagi reconeixement facial de qui és qui i per on vas i què fas. I tot això són algoritmes. I evidentment, aquell que se vote una restricció, la que siga, immediatament tindrà un càstig, una multa, que li arribarà al seu compte bancari i li serà immediatament retirat. O a l'Afganistan, també aquella que no porta el vel, com toca, o el que siga, doncs també podria ser emprada així. Són tecnodictadures, no? O tecnototalitarismes que podrien tindre aquest futur. Per tant, sí que és cert que té aquesta visió de l'algoritme que és un poc inquietant, no? Que anem cap a aquesta... Evidentment, podem posar tallafocs, podem buscar posar restriccions. Ara bé, la qüestió de creativitat, que anem a contestar-te, perquè diu, pobra Mireia, no li diguem res. La qüestió de creativitat, el tema és fins a quin punt jo al ChatGPT, que estic ara fent-me addicte a ell, perquè necessite els meus estudiants trobar que m'estan enganyant i que ho fan en ChatGPT perquè ells porten 2 anys d'avantatge, perquè ells des del primer moment han entrat i jo vaig endarrerit 2 anys. Per tant, necessite saber eixa eina com funciona per a saber exactament si és allò que ho han treballat o és fruit del ChatGPT.
Tot aquest ChatGPT i tota aquesta intel·ligència artificial és capaç de produir textos i produir també imatges extraordinàries. En la qüestió de creativitat literària, fa poc vaig fer la prova de dir-li una novel·la que estic ara preparant, dic, vaig a introduir l'argument i que em doni idees. I el ChatGPT comença i te dona idees. I li sembla, i te diu, que novel·la més bona, que interessant, no? I comença a parlar-te i comença a donar-te eines o instruments per a desenvolupar aquesta idea. Aleshores, tu li pots preguntar i aleshores pots dir-li, per exemple, i Rousseau, en quin lloc? Rousseau, imagineu-vos, en quin moment diu això? I efectivament te ho trau. I dius, però escolta, jo crec que no és exactament en el lloc que m'has dit. Me pots donar la cita concreta? I te trau la cita concreta. Però després vas, per exemple, a les confessions de Rousseau, busques això i no està. Se ho ha inventat. I aleshores diu, te ho has inventat. Dius, lo siento mucho, perdona la confusió. Sí que mentix. És extraordinari. No? Per tant, això, i resulta molt inquietant. Què me puc creure de jo del ChatGPT? Perquè treballen algoritmes. Ara contaràs tu una anècdota, no vull contar-la, perquè és divertida. Però sí que, d'alguna forma, per a la literatura pot ser un instrument inquietant, perquè ell el que fa és utilitzar algoritmes, coses ja sabudes, i la creativitat ha de basar-se sobre coses no sabudes. Sí que te pot donar, alguna finestra, no? De dir, mira, això no s'havia corregut. Ara bé, per a qüestió d'arts plàstiques, pot ser més complicat, no? Perquè les arts plàstiques treballen en llenguatges molt variats i la imatge pot ser una imatge perfectament d'un pintor o pintora a l'ús, amb el cavallet, o pot ser una persona que empre imatges digitals i que decidisca alterar-les. Quina diferència n'hi ha entre alterar una imatge amb Photoshop o alterar-la amb una intel·ligència artificial? Bé, per exemple, jo pense en Marina Núñez, que és una gran artista i que treballa amb dissenys gràfics digitals i que ja està introduint la intel·ligència artificial per a les seues obres. Fa unes composicions realment esplèndides. Això és fruit del seu cap o és obra seua o és obra del ChatGPT? I ahí és a la línia. No? Jo tinc la teoria que em vellirà malament això. És a dir, m'agradaria que hi hagués algú d'Arts Plàstiques aquí per poder-ho debatre, perquè realment no ho sé, no? Però sí que tinc la sensació que és com el que va passar amb les guerres psicodèliques, no? Que hi havia molts artistes que feien servir drogues psicodèliques per fer les seves obres i està molt bé per aquell moment, per explicar aquell moment, però més, no ha transcendit allò més enllà d'allò, no? De dir, mira, així és com es feia en aquella època, no? La música, etcètera, no? Llavors està molt bé com a reflex d'un moment, però no sé si anirà més enllà. De tota manera, crec que seria interessant que en el temps, en el lloc de la creació, en el lloc de la creativitat, hi hagués una regulació, que no es pogués fer servir la intel·ligència artificial. Per un motiu, perquè al final les arts és el més humà que tenim, no? És a dir, si ja permetem que fins i tot aquí intervengui la matemàtica o la matemàtica electrònic, sí, informàtica, no sé fins a quin punt estem perdent un espai que és molt interessant, que és el de veure fins on és capaç l'ésser humà a l'hora d'imaginar, no? O a l'hora de pensar o a l'hora de transmetre allò que sent. Això és una cosa totalment humana. Llavors, cedir també això, ja després de tot el que hem cedit, tots aquests espais que cedim, després serà molt difícil recuperar-los. Tot espai que se cedeix és molt, molt difícil de tornar-lo a fer teu, no? I quan una cosa és tan pròpia com la creativitat, cedir això, jo no sé si més que un perill, crec que pot ser una tonteria fins i tot, no? Pot ser una cosa bastant absurda. I sí que he fet algunes proves, evidentment, amb ChatGPT, per exemple, he posat qui sóc jo, no? He posat el meu nom i feia unes biografies meravelloses, diu que sóc la transformadora de la literatura catalana i coses així, te fa la pilota per una cosa increïble. I després m'atribueix obres que ni són meves ni existeixen, perquè després les vaig cercar a veure si eren de qualcú i no, ni existeixen, no? Però la més divertida va ser la vegada que vaig posar, fes-me un relat, explica'm la plaça del Diamant amb personatges Disney, a veure si era capaç de tenir creativitat, no?
em va dir que no ho podia fer perquè no hi havia cap document en què els personatges Disney interactuessin amb la plaça del Diamant i, per tant, no era capaç de fer-ho. Però que, en canvi, em podia explicar què era la plaça del Diamant. Em va dir que era una novel·la de postguerra que havia escrit Josep Pla. Llavors, clar, jo perquè sé que no és vera, però una altra persona s'ho creu, perquè a més t'explicava, te feia un argument de la novel·la que era totalment fals, o sigui, no tenia res a veure amb la plaça del Diamant, però clar, t'ho explica tan tranquil·lament i tu efectivament li dius, no, però és que no és de Josep Pla, i te diu, ai sí, perdona, no, és de Mercè Rodoreda. I aquí què ha passat? Tu m'has explicat abans que com que Josep Pla havia dit que no podia guanyar el Sant Jordi perquè era una novel·la massa cursi, la intel·ligència artificial ho posa tot en el mateix pla. No veu ser autor o parlar d'una obra, no veu quina és la diferència perquè no està prou entrenat ara mateix. Evidentment arribarà un punt que sí que ho estarà, no? Però ara mateix no té aquest entrenament. Veu nom d'autor, veu obra. Jo crec que respon a aquesta hegemonia. La majoria d'autors són homes, per tant, ha de ser l'autor de l'obra. Això ja no ho sé, però podria ser això. Podria ser que, com normalment és així, aplico aquesta normalitat i llavors em surt això que és fals. No és que s'ho inventi, perquè no tenen capacitat d'invenció, la intel·ligència artificial, però sí que aquesta combinació d'algoritmes te generen realitats noves. Clar, hem de treballar a partir d'aquestes realitats noves que ni tan sols hem creat nosaltres, és a dir, no ho sé, és una pregunta que faig, potser sí, però no sé si entrem dins el que és absurd. I en el tema de les arts plàstiques sí que crec que podríem acceptar que està fet amb intel·ligència artificial, amb una certa tranquil·litat, però dubto que en el text escrit ho acceptassin de la mateixa manera. No? És a dir, tu ara llegeixes una obra que dius que això és meravellós, és superoriginal, és potentíssim, i després t'assabentes que està escrit amb intel·ligència artificial, li perd tota la gràcia. No? Dic, no sigui, en canvi, una pintura... O... Però si t'agrada molt, igual dius, ui, obres d'intel·ligència artificial. L'important és que t'hagi produït un colp d'emoció. Què més dona, al final? Si ara jo poguera crear cantates com Johann Sebastian Bach, pues que seria meravellós. I que foren, a més, originals. És a dir, que no fora un refrito de Sebastian Bach, sinó que fora... és això, que jo posar aquests límits no els tinc clars. Si jo sí que imagineu-vos que ara feu un best-seller i que us agrada molt i us coneixen que és intel·ligència artificial, però us ho heu passat molt bé, i heu gaudit moltíssim, no tornaríeu a comprar un altre? Tindríeu aquest prejudici? Per què? O inclús un plat en un restaurant, te treuen un plat exquisit, boníssim, és extraordinari, gaudixes moltíssim menjant. Diuen, ho ha fet un robot, ah, ja no tornaré així, maleïts robots. Tornaríeu o no tornaríeu? A capdavall, l'important és gaudir. No. Sí. Jo crec que justament per mi, el que interessa de la creació, de la creativitat com a creadora, és justament explorar. I aquesta exploració l'has de fer tot sol, no la pots fer amb, o sigui, evidentment ha de ser una eina sempre com a eina de recerca, com a eina de transcripció, com a eina serveix molt. Per això dic que la regulació no hauria d'anar tant com a eina, perquè crec que és una eina important, sinó com a manera de com ho fem a l'hora d'aplicar-la a la creativitat. Però fixa't, hi hagué unes portades, crec que era unes cobertes de llibres que havia estat fet per intel·ligència artificial, i hi hagué una crítica per part del col·lectiu de dissenyadors i d'il·lustradors, i retiraren aquesta editorial, que bueno, tant sabeu quina era, retiraren aquestes cobertes. Això... Home, perquè tenim molts dissenyadors molt bons. Per què s'ha de delegar això? És a dir, per què hem de cedir coses que... No, si t'ho dic, però si està molt bé, per què hem de retirar-les? Vull dir, no, per exemple, teniu a Joan Fontcuberta que fa animals imaginaris i plantes imaginàries. I són impressionants. La mirada de Fontcuberta, ell és un fotògraf de Hasselblad, és a dir, fotògraf clàssic, però ha descobert una eina que li fa encara coses millors. I no sols això, sinó que, a més, els noms que posa ho fa en un programa d'intel·ligència artificial. És a dir, ni el nom posa. El que fa és triar el nom.
triar la imatge, donar-li indicacions. Estic un poc per a crear, jo tampoc tinc tan clar la cosa, eh? Però és per a crear un poc de controvèrsia. És a dir, prohibir sempre és complicat. A mi quan van retirar les cobertes me va semblar un gest excessiu. Si l'editor vol posar aquesta coberta, extraordinari. Si l'editor vol publicar un llibre signat per un autor que ha estat mig fet per intel·ligència artificial, però això funciona, doncs és qüestió de l'autor i de l'editor, però no ha d'haver un... No ha d'haver un assenyalament públic de traïció, no? Igual que acceptem que Joan Fontcuberta perfectíssimament pot fer unes obres d'art que a més estan exposant als millors museus del món. La responsabilitat de qui és? Si cedim aquesta creació a la intel·ligència artificial, els efectes que pugui tenir qualsevol obra... de qui és, qui se'n fa responsable d'allò. Ja no qui és autor, perquè aquell, no hi ha autor. Aquell que l'assigna, evidentment, que li ha donat les indicacions, tu a la intel·ligència artificial l'has de nodrir. L'has de nodrir, però has de dir que està fet amb intel·ligència artificial. No, no. Sí, però, bueno, però al final és una obra teua. És que no veig tan clara la diferència entre un lloc i un altre, saps? No entenc per què Joan Fontcuberta pot exposar en el Metropolitan i el dissenyador que ha utilitzat intel·ligència artificial li retina la portada. I això per què? Nosaltres una portada de mètode va ser feta amb intel·ligència artificial. Una altra va ser feta pels robots, que també tenim una de robots. És a dir, per què van retirar aquelles cobertes? En aquella que tu esmentes particularment, no hi havia cap dissenyador que ho signés. Precisament per això se sabia que estava fet per la mateixa editorial que utilitzava... I quin problema hi ha si l'editorial decidís fer això? Bé, a mi m'agrada el concepte de llibre, ara que parlem d'un llibre, com a objecte total, és a dir, un objecte en el que hi participen moltes persones per aconseguir que sigui el millor objecte. Llavors, això passa perquè hi hagi un dissenyador... Sí que hi hauria un dissenyador perquè la intel·ligència artificial no pot fer-se, hi ha un dissenyador de la casa que ho faria i que el van criminalitzar. A mi no m'agradaven aquelles portades, eh? Ho vaig dir, però... Dios, hay prohibir. És un poc, i a més, en la ciència, quan poses portes en la ciència mateix, no? Quan poses regulacions, quasi sempre se te va per als altres costats. És molt complicat. No, però prohibir és una cosa i regular és una altra. O sigui, prohibir... La llibertat necessita prohibicions, però sense prohibicions no hi ha llibertat. Si no se regulen les coses, tampoc hi ha llibertat. Per tant, això és aplicable a qualsevol cosa i també en el tema de la intel·ligència artificial. Sempre que parlem de les tecnologies, és com que ens quedem enlluernats i com que és nou i ens deixa com flipats i tal, no se regula. I quan se comença a regular ja és massa tard. És a dir, que sempre anem endarrere, com endarrerits de la legislació sobre tot el tema de digital sempre va molt endarrere, no? Llavors, clar, per què? No? I per què altres coses no... En general, sempre, però en el cas de la intel·ligència... en el cas de la tecnologia, en el cas de la intel·ligència artificial, en el cas dels algoritmes, en el cas de tot això, que veiem veiem les conseqüències que té i que són conseqüències molt greus. Parlaves abans del tema de les autolesions, però podem parlar del tema de tota la tirania del cos, de persones que se suïciden davant de... Bueno, això se'n parlarà sovint ara, no? De totes aquestes persones que expliquen que joves que se suïciden en directe a Facebook, a Twitter, a TikTok, etc. Gent que, bueno, que realment viuen absolutament enganxades també a les pantalles i completament tiranitzades per tot això. És a dir, tot això s'hauria de regular, però no hi ha... Estic d'acord, sí. Aquestes regulacions arriben, quan arriben, molt tard, perquè sempre ens deixem enlluernar per la tecnologia, només pel fet que sigui nou i perquè és una cosa divertida. Sempre ens la colen com si fos un joc, no? És a dir, ChatGPT és com a molt divertit, no? Perquè dius, ostres, estic parlant aquí amb una màquina i m'està contestant com si me conegués de tota la vida, no? O que divertit és. Sempre ens fiquen aquestes noves eines, diguéssim, de manera que semblen inofensives, tot el que és divertit sembla inofensiu, i al final ens treuen la cartera, perquè ens treuen totes les dades, ens treuen això, la privacitat, la intimitat, ens treuen la creativitat, en realitat ens treuen el temps, en realitat ens estan llevant moltes coses, ens treuen drets, però d'una manera tan subtil que sembla que no s'hagi de regular, perquè com tu dius, ara mateix, és a dir, si prohibim,
es posa portes en el camp. Sí, es posa portes en el camp, però pintura s'hauria de fer. És a dir, s'hauria de proposar de qualque manera, s'hauria de debatre. Ara n'hi ha una denúncia en Estats Units contra TikTok per afectar a la salut de les adolescents, clar. I que precisament això que estàs dient, i jo crec que sí que s'hauria de regular en aquest cas, no? Però en el cas d'un ús artístic o científic és el que jo tinc més dubtes, yeah. I literari. Al final el producte és el que és. Imagineu-vos que ara en la pròxima convocatòria del Premi Sant Jordi diguem, s'accepten novel·les excepte aquelles fetes en ChatGPT, no? Per exemple, posem-ho, coses d'aquest estil. I com pots demostrar que està fet en ChatGPT? Vull dir, o que no utilitzes l'ordinador ja posats, o que, perquè l'ordinador també te corregeix, o el DeepL, els traductors. Però, vull dir, estem utilitzant eines constantment. Però sí, seguim, no? Sí, no, jo el que us anava a dir és que jo crec que també té a veure amb un aspecte que havíem tractat en la conversa preparatòria, que és com els algoritmes també ens han esborronat les diferències entre alguns conceptes sobre els quals teníem uns valors molt establerts i unes regles del joc, no? La diferència entre ficció i mentida, la postveritat, la veritat. És a dir, abans era el moment en què ens intentaven enganyar que no érem amb algoritmes, era pel dia dels Sants Innocents, no? I que havíem de saber si aquella notícia era falsa o no, de totes les que hi havia, però ara això forma part del nostre dia a dia, no? És a dir, jo crec que aquest aspecte de no només com ens canvia la veritat, la realitat, sinó com ens canvia, ens esborrona els valors que hi ha darrere dels conceptes, és potser una mica el que dèieu, no? És a dir, es pot fer trampes sent creatiu, que vindria a ser l'ús de les tecnologies, no? I aquí tenim unes posicions, tenim uns valors al darrere i que ens porten a veure-ho d'una manera o d'una altra. No sé si voleu, amb aquest tema de la ficció, realitat, mentida, la diferència, és a dir, el xat no diu mentides, és a dir, no hi ha una voluntat de dir mentides, no? Ens ho dèiem. No ho sabeu. Et determina una informació esbiaixada. I no sabem per què, amb quins interessos. Clar, per això deia, a qui li demanem responsabilitats. No, però sense entrar en distopies ni coses d'aquestes. Crec que el problema d'ara mateix és que falta un consens sobre què hem de donar per realitat i què hem de donar per mentida, perquè al final què és realitat i què és ficció, jo crec que ja tot forma part de la mateixa cosa. És impossible explicar una sense explicar l'altra. Nosaltres, com a éssers humans, som narratius. Ens narram nosaltres mateixos, la nostra memòria és narrativa. Nosaltres som les faules, som les llegendes, som els contes que ens han contat, nosaltres som tot això, no? Llavors, vull dir, i tot això és un relat, tot això són contes, o sigui, tot això és ficció, se suposa. El que passa és que la ficció serveix per reflectir la realitat, no? I el que passa ara és que moltes vegades el que es fa és falsejar les realitats, i tot això jo crec que ja abans es parlava de postveritat, però ara ja directament parlem de fake news i ja ni tan sols parlem de fake news, ara ja parlem d'una confusió total i absoluta que no sabem que hem de donar per bo i que hem de donar per no? És a dir, cada vegada hi haurà més què serà de l'autoria, no? Si considerem que la intel·ligència artificial pot actuar per nosaltres, on hi és l'autoria, quin espai ocupa. Llavors, clar, jo crec que tot això al final és, si no hi ha uns consensos del que hem de donar per bo i per mentida, per fals, per conte, per llegenda, per ficció, si no hi ha uns consensos, i jo crec que ara tot això també està en crisi, no tenim on aferrar-nos, no tenim molt bé en què basar-nos, clar, aquesta confusió pot ser complicada de gestionar, no? Perquè al final que hi ha d'haver una autoritat que digui jo dic la veritat i tots vosaltres mentiu, o és veritat que tothom té la seva pròpia veritat i llavors decidim que no n'hi ha una que serveixi per tothom, no? És a dir, clar, hem arribat a un punt que això és jo crec que és especialment crític ara això, no? Perquè no sé molt bé com se
no sé molt bé com se pot gestionar d'una manera que s'arribi en aquest consens, no? És a dir, tornar a tenir confiança, és que crec que hem perdut la confiança en el que veiem, hem perdut la confiança en les coses que ens diuen, hem perdut la confiança en les coses que llegim, hem perdut la confiança en el que donàvem per bo. I llavors, com podem recuperar aquesta confiança? No ho sé. Sí, a més, dona veu a aquells que és més cridaner, més arrautxat o més sensacionalista. S'ha perdut un poc el paper que feien els mitjans de gatekeepers, de guardabarreres, de filtrar la informació real. La informació està ahí, però els mitjans de comunicació el que fan és filtrar i creen coneixement, fixen el coneixement. No? Ara qualsevol pot tindre una alta veu. Des de Telegram, doncs el cas del vice mateix, no? Dius, qui anava a dir que ell aconseguirà doncs, fer-se eurodiputat i a més, fins i tot ara, amb tots aquests escàndols que han aparegut i tot això, sembla que no ha perdut vots, sinó que té més encara, no? Perquè d'alguna forma doncs, tot se retroalimenta i cada vegada és més conegut. I a més, la gent sempre té més tendència a aquesta postveritat, no? De desconfiar de tots els organismes, inclús dels grans diaris, de les grans plataformes, que a vegades també tenen motius per desconfiar dels grans diaris, no? Però sí que crec que n'hi ha premsa seriosa, premsa que vos hauríeu de subscriure, perquè vosaltres també sou culpables, perquè esteu consumint, dius, que bé, vaig a llegir-ho gratis. No, tu eres qui ho paga. I allò que és gratuït, tu també hauries de desconfiar. Per què m'ho donen gratuïtament? No, en el cas de La Vanguardia no te la donem gratuïtament. Si tu voleu llegir a Llucia Ramis, tens que pagar. Saps perfectament. O buscar algun amagatall o alguna revolta per arribar als articles sense de pagar, que també hi ha les formes. No? Però sí que, diguem-ne, que és una dificultat, però quan t'ho donen gratis, ahir has de preocupar-te. No sé si heu llegit el llibre de Harari, de Nexus, l'últim llibre que ha publicat, és brutal des del punt de vista d'informació que dona, parla precisament de la comunicació, de la intel·ligència artificial, dels algoritmes, és d'absolutíssima actualitat. És catastrofista, que és propi d'ell, no? Ja també en Homo Deus era catastrofista, en Sapiens donava una visió de la humanitat un poc agra i amarga, però això realment ell arriba a dir que podíem trobar ordinadors que treballaren entre ells, que crearen notícies falses, que aconseguiren que la borsa caiguera degut a unes notícies falses, a les accions, els accionistes en seguida venen les coses, són molt poregosos, i això produir una cadena i col·lapsar el sistema. És a dir, els propis ordinadors poden arribar a ser, ho diu, un gran perill per a les democràcies i per a la pròpia humanitat. I ho argumenta, ho argumenta. Pot ser, ho fa de manera pues, que ell el que vol és vendre llibres, també està clar, però és una argumentació que és sòlida, amb una enorme capacitat de lectura de moltíssimes fonts, que a més ve donada per un equip que ell ha creat de gent que li busca informació en el seu punt de vista. És a dir, ja no és Harari ella sola, sinó té un gran equip al darrere treballant en aquestes qüestions. Diu que també que la missió de la impremta que va canviar i capgirar el món com se coneixia no té res a veure, res en absolut, amb l'arribada de la intel·ligència artificial, que el capgirament serà moltíssim més gran. I es fa una reflexió, fixeu-vos, que dels primers ordinadors només han passat 80 anys. És veritat que fa l'efecte que els ordinadors estaven... Només 80 anys. Com estarà la intel·ligència artificial d'ací 80 anys? Ens controlarà? Ens estarà mirant a veure qui ha vingut ací, qui són tota la gent del públic, qui és qui, per què venen, què estan tramant. Vull dir, i crea pues, una visió distòpica o senzillament pues, una visió del seu futur que és inquietant. Aleshores, pues, i què podem fer per a evitar-ho? Pues, possiblement regular. Però en un món neoliberal, en Elon Musk, Donald Trump i Israels,
per dir-ho d'aquesta forma, amb aquesta pèrdua també d'una mínima estructura de Nacions Unides, de poder, qui ha de posar la regulació? Com vas assegurar que els xinesos no ho facin o que no ho facin els nord-americans en Singapur, emprant laboratoris de fora? És a dir, jo ho veig complicat. No, però fixa't que això es basa en treure legitimitat a tot el que és coneixement o ensenyament, a tot això. No? És a dir, tu deies, en realitat està molt bé crítica, però quan ja tens coneixement. I ara és com que ja directament tot es critica sense tenir aquest coneixement, pel que comentava, perquè ja no tenim el pensament reflexiu, ja no tenim el pensament basat en lectures, per exemple. Tenim el pensament més aviat reactiu sobre les imatges que veiem o les informacions que ens arriben, i immediatament ja hem de dir el que pensam o immediatament hem de fer-nos una idea de tot el que passa. No? Llavors això al final deslegitima qualsevol tipus de coneixement i al final és molt difícil posar-te a pensar, a reflexionar, a dir, escolta, farem això altre, hem de debatre, bueno, avui estem debatent, però... Sí, però mateix, sense gran èxit. Vull dir, perquè el que puguem dir així se queden les paraules ahir en l'aire. Sí, però no vindrà un polític i prendrà nota i dirà, això està molt bé el que han dit aquests dos, i tenen... Sí. La sensació és que el poder va per... És un món neoliberal, consumista, capitalista, i on hi ha diners, i nosaltres som la base d'aquests diners, és imparable. Mm-hmm. I, bueno... Disculpeu. Jo crec que hem tractat els temes que havíem més o menys dit en l'inici, no? Origen, diagnòstic, anàlisi i perspectives. No? I aquests espais, no, de la Bienal també volen ser un espai d'àgora, no? D'intercanvi. Per tant, si cas, deixem ara a la disposició de les persones que hi sou d'intervenir, de fer preguntes en els àmbits que... Bones. Gràcies per estar aquí, en aquest ambient tan bonic. A mi m'agradaria explicar-vos el més breu que pugui la meva experiència professional. He estat atenent una tenda de tecnologia durant 12 anys, atenció al públic, vull dir, quins problemes té la gent amb la tecnologia. I un dels problemes, crec, és això, no, amb tot el respecte, no només hi ha un buscador, que és Google, està Ecosia, està DuckDuckGo, però no volem fer l'esforç d'utilitzar un altre buscador. Llavors, jo crec profundament, i sóc una persona que m'agraden molt les utopies, que nosaltres com a usuaris d'internet tenim el poder. O sigui, tenim molt més poder del que pensem. És veritat que som l'usuari, perdó, és veritat que som el producte i que hem trigat molt de temps en donar-nos compte que som el producte. Les coses no són gratis. No me'n recordo ara si fa 20 o 30 anys que existeix Gmail. Sabem que Google pot llegir els nostres correus electrònics? No és ara que saben tot el que fem. Fa anys que saben tot el que fem. I crec que no som conscients. Jo quan un client em deia, ja, però ara sabreu tot el que faig perquè no sé què. Bueno, tens Gmail, ja saben tot el que fas, però hem de fer un esforç més gran i potser aquest esforç ve a l'educació, en tenir més formació de què és internet, què fa internet, on deixem les nostres dades. Tothom sap que WhatsApp és propietat de Facebook i és propietat d'Instagram. Tenen tota la nostra informació. Jo crec, no sé, si creieu que és possible que en l'àmbit educatiu canviem això, que siguem conscients del poder que tenim. És que tu ho has dit, al final, en realitat, si volguéssim canviar les coses, ho podríem fer, perquè al final el que volen és que ens volen a nosaltres, som el producte, pues ens volen a nosaltres, però falta educació, molta educació, i el que falta també és, clar, és molt fàcil. Quan les cookies te diuen acceptar cookies, dius sí, saps? Ara no me llegiré tot això. Ara no faré, saps? Al final, com que t'has acomodat tant i t'han acomodat tant de la velocitat i t'han dit, mira, ho pots tenir ara mateix i no has de pensar, no és lent, no has d'esperar, ho tens immediatament, ja no penses. I com que tothom està allà, doncs tu també hi vas, sense tenir en compte que hi ha altres alternatives, però que te compliquen una mica la vida. I com que ara ja
fem clic i s'encén el llum de casa nostra. Pues ja no pens que allò costa d'obvés, no? Passava amb l'aigua també, no? Posaves l'aigua, ja no penses que estàs gastant res, no? Amb les nostres dades, que jo crec que no hi ha res més valuós que la nostra intimitat i la nostra privacitat, s'ha degradat fins a un punt que ja ningú li doni la importància que realment té. O sigui, té un valor excepcional i no li donem aquest valor. Per què? Perquè ens ho han fet tan fàcil perquè ho regalam, perquè ho regalam directament, no és que ni ho venem, ho regalam, que al final ara ens hem convertit com esclaus sense ser-ne conscients. I sí que és vera que tot això ens ho haurien d'explicar molt més bé, ho haurien de saber des del començament, haurien de tenir més educació també de ser capaços de reaccionar, no només de tenir la informació, sinó també de tenir l'educació de dir, mira, doncs això no ho vull fer, no? No vull passar per aquí. Però clar, ara sempre tens aquesta cosa de no saber si és massa tard. No és massa tard, es pot canviar encara. Vull dir, tampoc vull acusar a l'usuari, perquè tampoc és just, no? Perquè és veritat que en el dia a dia prou tenim per pensar què dinarem i les mil vicissituds que tens a la teva vida, que estiguis utilitzant WhatsApp i algú et diu no, però Telegram és més segur. Ja, però és que tothom està a WhatsApp, no vull plantejar-me això, no vull dedicar el meu temps a això. Però crec que hem de ser responsables de... O sigui, com podem frenar el poder de la intel·ligència artificial? Sabem què és. Llavors, crec que és necessari que estiguem més informats i més informades i que no ens faci tanta mandra. Vull dir, no ens fa mandra fer una còpia de la clau de la nostra casa. És que és la nostra informació. És que els polítics utilitzen aquesta informació. I al final tot és política. Bueno, ja està, eh? És que... Una cosa que és veritat que antigament per informar-te sobre alguna cosa havies d'anar a buscar aquella informació i havies de fer un esforç per buscar aquella informació i ara és el contrari, no? Te l'has de treure de sobre. Tenim massa informació i llavors tot està com molt, vull dir, molt emmerdat, no? I has d'estar com disparant a tota aquella informació que no t'interessa i clar, al final et canses, no? Perquè tens la sensació que t'ensorra una mica. Sí, bon vespre i moltes gràcies per totes aquestes intervencions. Aviam, has dit, en Martí, que fa 5 anys potser la gent no sabia que era intel·ligència artificial i que els ordinadors tenen 80. Jo la pregunta que els volia fer, que potser és massa agosarada i no té sentit, és parlem d'aquí, també ho has dit, d'aquí 150 o 200 anys, és a dir, d'aquí 7 o 8 o 10 generacions sobre la nostra. Esclar, si tot segueix l'evolució que tu deies, Lucía, aleshores doncs, arribarà un moment que em penso que ni els que han organitzat la manera de centralitzar el poder, els seus descendents seran incapaços de fer-ho perquè estaran tan, diguem, aniquilats com els que l'han sofert. Abans, fa 500 anys o 200, doncs, el poder de moltes religions va ser aquest, imposar-se per imposar el poder, un tema de poder o les... Europa, les monarquies absolutes. Ara ens trobem amb això que va molt més de pressa. Vosaltres creieu que d'aquí 200 anys hi haurà algú capaç d'anar creant coses per tenir més poder? O els fills dels que l'han creat ara estaran tan aniquilats mentalment com, o dominats com ho estem o comencem a estar nosaltres i no sé com veieu aquest futur. És a dir, no veig que això pugui anar progressant indefinidament, francament. Perquè crec que els hereus seran molt més pobres que els actuals dominadors per mirar d'acaparar poder en general. Mirem de 7 o 8 generacions, no sé què en penseu, o realment estic fent volar fantasies. No, està molt ben vist. Fixeu-vos que el ChatGPT pot llegir 2 milions de paraules alhora. O sigui que això que comentaves tu del Gmail, o sigui que pot perfectament repassar el nostre compte i els de tots d'ací en 5 minuts, pot ser, no? I això fa que pot detectar de seguida si nosaltres tenim unes tendències d'un tipus, les nostres idees polítiques, si som perillosos per al sistema i ens poden assenyalar. En aquest sentit, pues sí que és un instrument que podria funcionar per a
això que parlàvem abans de les tecnodictadures, no? Tecnototalitarismes. És una eina important per al totalitarisme. Més que perquè la pròpia democràcia és una eina perillosa per a la democràcia. Perquè podria... Perquè, clar, els dictadors, pensem en Stalin, podien controlar a tota la població, podien controlar els que eren més perillosos, però no podien saber què és el que diu tota la població. Ara sí que quasi ho podem saber. I el que pensen, el que diuen, el que pensen, on van. És a dir, i això el que fa és reduir moltíssim la nostra llibertat personal i la nostra capacitat per a enfrontar-te al sistema. Hi ha un altre element important que no s'ha parlat i que a més és un tema que a mi m'ha interessat. Jo li vaig dedicar l'última meva novel·la a la qüestió del futur de la humanitat, a la postmodernitat, que és la unió de la intel·ligència artificial amb la bioenginyeria, no? Amb el futur des del punt de vista biotecnològic de crear éssers humans millorats o éssers humans extraordinàriament distints a com som ara. Com serem d'ací a 200 anys? Això serà interessant. M'agradaria poder. Vosaltres no signaríeu per veure-ho? No. No tindríeu curiositat? Jo signaria, eh? I signaria per viure 400 anys més o no signaríeu per viure 400 anys més? Sí, perquè és espectacular la velocitat en què estem avançant. I també té aquesta part d'enlluernament des del punt de vista cognitiu, no? De dir, potser hem quedat un monstre, però és un monstre fascinant. És un monstre que ens pot projectar a l'espai, ens pot projectar a conquerir el cosmos, ens pot projectar a crear avatars nostres i Lucía i jo, per exemple, en una nau espacial, anar-nos a la conquesta del cosmos. No nosaltres com a éssers físics, però sí la nostra ment, la nostra mirada. Però ja ho fem, en això. No, no ho fem, què va? Sí. No fas res d'això, no, perquè la imaginació... El nostre temps és impressionant. La imaginació és sempre superada per la realitat, d'una manera impressionant. És igual, i què més dona? La imaginació justament ens permet, i què més dona que passi? No, jo voldria saber què hi ha en el cosmos, voldria saber això dels universos paral·lels, voldria saber si existeix, voldria saber tantíssimes coses que si me donaven la possibilitat, jo signarà a mi mateix. Aleshores, podem adoptar aquesta postura catastrofista, que és la de Harari un poc, però també podem adoptar un tecnooptimisme, que és interessant. Bé, però els que se puguin pagar, se podran pagar un cost nou per poder viure 300 anys més i nosaltres... La Seguretat Social es ho proposarà. Sí, tindrem la possibilitat. O sigui que la tecnologia està avançant a aquesta velocitat que també podem fer aquesta distopia en positiu, que és interessant. És aquella frase que diu que és més fàcil pensar en la fi del món que en el fi del capitalisme, no? Sí. Ara recordava el llibre Dominio de Marco de Ramo, que diu que al final, ja ho deia en Aristòtil, que les democràcies funcionen fins que realment el poderós considera que deixa de tenir poder. Llavors, això sí que no ho permet, no? Te fa creure que ets lliure fins al moment que dius, ostres, s'està costant massa en el meu poder. Llavors, en aquell moment te frena i te diu fins aquí. Doncs, clar, si això ho deia en Aristòtil, no sé si aconseguirem tenir el mateix poder que tenen els poderosos. El món serà molt distint, però sí, sí. Gràcies. Soc Martí Teixidor, de Pedagogia i de Filosofia. Vull començar, vull entrar per l'entrada que ha fet Lucía Ramis, que m'ha semblat interessantíssima, i jo encara hi estic pensant, o sigui que penso en veu alta. El pensament reflexiu i el pensament reactiu. I penso que aquí hi ha una de les claus realment importants. Els algoritmes funcionen a velocitat, certament, funcionen amb moltes dades. I, per tant, ens indueixen potser a un pensament reactiu. I, per tant, hem de veure com alimentem, com desenvolupem el pensament reflexiu. Em sembla que és una qüestió de neurofisiologia cerebral. El pensament reactiu, en principi, la resposta immediata deu ser emocional, de manera generalitzada a l'hemisferi esquerre, no tothom, però bé, generalitzada, i és la resposta ràpida. Però al mateix temps,
el pensament reactiu és lineal i el ser lineal de dades, si voleu, algebraic o computacional, treballa l'hemisferi. Abans ho he dit al revés, havia de dir el dret, l'emocional, i ara de dir l'esquerra, que és el més computacional. Però en dos hemisferis tenen l'altra possibilitat, és a dir, el reflexiu és la complexitat i, per tant, a l'hora que processa dades es construeix amb la complexitat i permet totes les possibilitats. I l'emocional, que és resposta ràpida, construeix les emocions. I les emocions també poden ser molt lentes. La contemplació, sigui de la natura, sigui de l'art, etc., és un habituar-se o és un estar disposat a pensament lent, emocional, en aquest cas. I, clar, això a mi em porta a l'educació totalment. En la mesura en què no eduquem més aquesta massa reflexiva en els primers anys, però allò, després del moment més evolutiu, simbòlic, dels 3 als 6 anys, però ja llavors, doncs, alimentar la reflexió, el coneixement, l'amplitud, que tingui una massa tan immensa que fem una bateria amb tanta potència que, doncs, les reaccions s'hi pot respondre, però es té un dipòsit molt important. I la prova evidència la posaria en Bosca, perquè, bueno, jo vaig començar amb la informàtica als 32 anys perquè veia que era necessari, em feia molta mandra, eh? Però, en el fons, els que tenim una base cultural elaborada, àmplia, em sembla que reaccionem, potser som menys àgils, i els nostres fills són molt més àgils que nosaltres, de la qual cosa me n'alegro, però no em preocupa, perquè jo tinc una capacitat de resposta diferent per aquesta massa de coneixement. I amb això recupero la pedagogia de la cultura de Spanger dels anys 30, 40, 50, que ens anem descuidat i volem moltes dades i tal. Construir la reflexió, la pedagogia del coneixement, ens sobren aquests batxillerats especialitzats. És una tonteria això que s'ha fet. El batxillerat havia de ser unificat, polivalent, ja anava bé. Va fallar perquè no s'hi va finançar prou bé i perquè no es van fer les ETPs. És a dir, fins als 18 anys, de manera evolutiva, hem de desenvolupar la persona de desenvolupar el que ha fet la humanitat en conjunt. I no ens podem saltar cap etapa. Si s'han fet les anteriors, després pots incorporar el digital, la intel·ligència artificial, però tens molta més massa de coneixement, de reflexió, com per articular-ho i servir-te'n, però servir-te'n tu com a persona. En el fons, el que hem de fer és construir la intel·ligència humana, i que no està en perjudici de l'artificial. No, està molt bé, però més intel·ligència artificial necessitem més intel·ligència humana. Allà n'hi ha un. Hola. Volia dir dues qüestions. En primer lloc, allò de l'autoria de les noves obres d'art, per exemple, de la mateixa manera que un artista d'ara no sap fabricar les pintures que fa servir, un artista del futur, quan faci servir les eines d'intel·ligència artificial, doncs no cal que en sàpiga de la intel·ligència per sobre que se'n desprèn, sí que és una obra d'art, simplement s'ha adaptat a les noves eines del futur i no per això n'és menys l'autor. Això per una banda. I també volia dir que això de lluitar contra la intel·ligència artificial, això queda molt progressista, però de vegades aquesta posició amaga és conservadorisme més pur, perquè el que volem és no avançar. És que, a la fi, això és una eina. I, per exemple, diuen que un dels sectors els quals patiran més les conseqüències de l'avanç de la intel·ligència artificial és el doblatge. Els actors i actrius de doblatge potser que perdran la feina en el futur perquè la intel·ligència ho pot fer més bé. Però, per exemple, ara per ara, si jo, per exemple, volgués veure una pel·lícula d'actualitat doblada en català perfecta, això potser perquè es fes, jo hauria de pagar uns actors i actrius de doblatge que potser que valguessin 200 euros i això esdevindria que s'obre és com privativa, jo no me la puc permetre. És per això que hi ha les eines, és a dir, no tot és o és comunisme o és capitalisme més salvatge, és les eines, trobo que són el mitjà per el qual es pot trobar una entesa i no tot o esclavatge o tirania. És per això que jo penso que s'ha de trencar una llança a favor de la intel·ligència perquè pot ser una eina útil per al futur.
D'acord. Jo, per exemple, la faig servir per fer transcripcions moltes vegades, no? D'entrevistes que he fet, que en comptes de fer tota la transcripció jo, realment pots utilitzar la intel·ligència artificial i te fa la transcripció en un moment. El que passa és que aquesta transcripció has d'estar ben alerta perquè s'inventa unes coses meravelloses. És a dir, tu has posat, dius noms propis i posa el nom que li dona la gana, o de vegades comença en català i de sobte me fa un text, tot un fragment en africà. I jo dic, i ara perquè m'escriu en això, saps? És a dir, vull dir que entén el que vol també, saps què et vull dir? Que sempre jo crec que és una cosa, per això t'he dit, una cosa és l'eina. Com a eina, jo crec que fem servir moltes eines. El que passa és que estaria bé que no sempre anéssim a la mateixa casa, diguéssim, no? A la mateixa empresa, perquè al final tot això són dades que li estem donant, li estem alimentant es mostra i estem generant aquests monopolis que tenen tota la informació que nosaltres els donem, això d'una banda. Però jo crec que això se podria regular d'una manera com a eina i tenint en compte no tant el tema del doblatge, perquè el doblatge al final és una cosa que s'ha decidit que se fan doblatges de pel·lícules, però sí, una cosa és doblatge, una altra cosa és que substitueix quin els actors, que ja no necessitem actors mai més, que totes les pel·lícules se facin directament amb actors, o sigui, amb representacions d'intel·ligència artificial, però que no hagin d'actuar, només posant les seves imatges, les seves figures, no? Que s'ha fet també, se fan aquestes pel·lícules falses, aquestes... Llavors, aquí jo crec que sí que hi ha de bona regulació, perquè si no, això que passa ara, no? Ara hi ha pintura, qualcú que està utilitzant la meva cara per fer pel·lícules porno. Jo aquí crec que hi ha d'haver una regulació, perquè estàs utilitzant la meva imatge per fer una cosa que jo no faig i que, a més, m'està alterant la meva imatge, la meva intimitat, la meva vida, m'està alterant. No només això, en el cas de les professions, com per exemple els actors, se queden sense feina si ara ja no han de fer res més, pues mai més, no? És a dir, i aquí és on jo crec que hi ha d'haver la regulació, en el tema de la creació. En el tema de la creació, no que tu pintis o que facis una performance o que facis un vídeo o que facis art amb intel·ligència artificial, això és una cosa. Però, en tot cas, això ha de ser una cosa que crec que jo personalment crec que envairà malament, no ho sé, però crec que envairà malament, però una cosa és que tu facis servir algunes eines, unes altres és que tu deleguis la creació. És a dir, vaig a veure que s'inventa, o vaig a veure... Clar, nosaltres tenim una manera de pensar que és il·limitada gràcies a la imaginació, però està bastant estructurada per el nostre dia a dia, per la nostra narrativa, per les coses que veiem, per les coses que llegim, per les coses, etcètera, no? Tot això mos guia, no? La nostra manera de pensar mos guia i la nostra manera d'imaginar també ve determinada per tot això. La intel·ligència artificial, de moment, no té aquestes guies, té nosaltres, que a nosaltres ara ens fascinen, mos semblen increïbles perquè no són les connexions que nosaltres faríem de primeres, no? Culturalment no venim per aquí. I ara mos fascina. Però és aquesta cosa d'aquest enlluernament, no, del progrés, que com a eina, insisteix, com a eina tecnològica, crec que és important, crec que és interessant, sobretot en altres àmbits, ara estem parlant del tema de la creació, però d'altres àmbits crec que és molt interessant, però alerta amb el tema de la creativitat, perquè si delegam aquesta creativitat, això té unes conseqüències, ja no més enllà de que ens quedem sense feina, que això és evident, més enllà d'això, de... Per què ho hem de fer? Si justament això és el que ens fa. És a dir, el que ens fa és això, és imaginar, és crear, és construir. Això és el que ens fa humans. Llavors, per què hem de delegar això? I aquesta és la pregunta que jo em faig. Per què ho hauríem de fer? Bé, m'agrada molt que parleu salat. No? Esteu... Ja està. No, res, però sí que fixa't que ha dit una cosa que és, a més, que ha introduït el terme conservadurisme. Mm-hmm. No? O sigui, que realment pot ser nosaltres estem adoptant una actitud carrinclona respecte a eines del futur que d'ací 50 anys, si veuen aquesta sessió, diran, fixeu-vos el que deien, no? I se riuran de nosaltres. I fixeu-vos com anàvem vestits, també, no? Però, en qualsevol cas, sí que és cert que la intel·ligència artificial farà perdre molts treballs. I això segur.
i la robotització, i ens tindrem que reinventar, i hi haurà molta gent que no tindrà treball perquè no tindrà capacitat per a trobar el seu nínxol, no?, laboral. I és una realitat. Tu dius, fer una pel·lícula amb actors falsos. Bueno, si són intel·ligència artificial, tornes a... Si jo realment em fa un... Posem per cas un Woody Allen o em fa un... Què més me dona si realment... No hi ha director, tampoc. També és intel·ligència artificial. Per què és un director? Val, accepte, no n'hi ha director. No. Però si, encara que no hi hagi director, si a mi m'ha seduït, tampoc m'estan buscant la intel·ligència artificial, no? Si m'ha seduït, tampoc veig per què he de posar-li restriccions, no? Perquè de la mateixa manera que l'economia l'estem deixant quasi cada vegada més en les pròpies intel·ligències artificials, que és una cosa que ens hauria de preocupar més, des del punt de vista cultural, és un poc el que comentava, no? El teu paisà, perquè... No, bueno, crec que no és de Mallorca, ell. No, d'on eres? Un mix, però no és mallorquí? No se la ves? M'havia aparegut, no? Bé, tant se val. En qualsevol cas, jo és que veig la dificultat de posar aquesta regulació. A veure, crec que és interessant, perquè també hi va haver el debat de la reproducció, no? De la reproducció artística. Quan va sortir la possibilitat de reproduir art, hi va haver un debat molt, molt, molt fort, perquè no, l'obra d'art és una obra d'art, no se pot reproduir. No? Però, i la impremta també va ser molt qüestionada en el seu moment. No? Com és això, com que s'ha de reproduir això? No? Era inaudit. Ventura estem anant cap aquí, no ho sé, Ventura sí, però... Jo, més enllà de la regulació o no la regulació, si és difícil o no és difícil, crec que és important. Ja no és que sí, si és difícil o no, crec que és important, perquè al final, insistes que amb això, mos enlluernam tant amb la tecnologia perquè és progrés, consideram que és progrés, i si no és progrés? I si realment això ens està portant cap a una dictadura, cap a unes dictadures, cap a una manera de... I si això no ens aporta res? I si nosaltres no som capaços de desenvolupar la nostra pròpia humanitat precisament perquè hem perdut la possibilitat de fer-ho, perquè li hem delegat això a les màquines? No? És a dir, això és el que jo me demano. I per tant, aquí me falta, no aquí, però me falta moltes vegades un debat real sobre això. No? És a dir, de la mateixa manera que les grans empreses, les grans corporacions tenen aquest permís de fer totes aquestes coses i tots aquests avenços i ens sembla l'hòstia sempre i oh, quina passada, no sé què, per què no es fa sense entrar en el conservadorisme, sinó simplement plantejar, escolta, això és necessari? Això ens porta cap on ens pensam que ens porta? O és una manera de fer-nos creure que anem cap aquí però en realitat ens estan enduent cap allà? No? És a dir, és el que deia dels jocs. Sembla que estiguem jugant i al final no estem jugant. Tot això està transformant tota la societat i no sabem si cap on anem és cap on ens interessaria anar, no? És una pregunta que faig. Si tenim una altra pregunta. Hola, Glori. Mira, perdó, abans de tot, perdó, perquè el meu català no és massa... No passis pena. I parlaré en castellà perquè m'expreso millor, no? Jo soy artesano y artista plástico de toda mi vida. Y yo creo que aquí el tema no está en los objetivos, el tema está en los procesos. Yo no soy lo que soy y guardando las inmensidades de distancia, yo no creo que ni Miguel Ángel, ni Einstein, ni ningún creativo en el ámbito que sea, yo creo que ha disfrutado del fin, ha disfrutado del proceso y ha disfrutado de esa dialéctica que hay en la creatividad. Si eso desaparece... Y vamos a una actitud finalista. Usted decía antes de que si el trabajo está bien hecho, ¿por qué lo vamos a desconocer? Es que no se trata de que el trabajo esté bien hecho. Se trata de la alegría del camino. Se trata de que no hay creativo que no tenga un 99% en su intencionalidad basado en el camino. No va a llegar a ningún lado. No va a llegar a ningún lado. Va a disfrutar y el resultado... va a ser en la medida de que él haya gozado y haya tenido esa dialéctica de la creatividad. Si eso desaparece, bueno, apaga la luz y vámonos.
Y quería decir más cosas, pero tú lo has dicho de una manera tan simple y tan efectiva que, bueno, ya está, fins aquí arriba, ¿no? Pero yo creo que había un pensador que se llamaba Engels, que había dicho que llegará el momento en la humanidad que no va a haber artistas, sino gente que haga arte. Parece una redundancia, pero no lo es. No lo es. Porque esa gente que va a hacer arte, no va a haber escritores, sino gente que escriba, está demostrando que lo importante es eso, ¿no? Caminar. Y nada más, bueno, pues eso. Gracias. Sí, jo no estic totalment d'acord en això, com podeu imaginar, no? I m'agrada ser el dolent o sea, el contraargumentador. Sí. És important el procés, però també fixa't que quan se va crear el tren digueren, i hi havia molta gent que anava contra el tren, no gaudirem del paisatge, preferís que anar en tartana, i ara pues, és impensable. És a dir, l'objectiu al final és important, encara que el procés siga una de les coses que efectivament puga a tu donar-te aquest plaer de la realització. Però si tu tens instruments que poden accelerar aquest procés, que és la intel·ligència artificial, com el cas de la pintura, com el cas de Joan Fontcuberta, com... ell podria, abans ho feia amb Photoshop, abans del Photoshop ho feia pegant fotografies i fotografiant aquest collage. Si ell ara crea això amb intel·ligència artificial, això és menys art perquè ja no du tot aquest procés. Jo és el que no tinc tan clar i és un poc el que jo introduïa. No acceptarem en un concurs de pintura, un concurs d'art, no acceptarem obres realitzades amb intel·ligència artificial, per exemple. Això se pot dir? Sí. Jo crec que no, i que cap artista estaria d'acord. De la mateixa manera, no acceptarem llibres que hagin tingut participació d'intel·ligència artificial, llibres de literatura. Per què? Que jo introduïsc aquesta qüestió. Per què? I igual estem adoptant una actitud conservadora en aquest punt. No? És senzillament això el que volia dir. I jo evidentment, és com ara jo escrivia abans a ploma i m'agradava i tinc les meves estilogràfiques i encara a vegades els faig servir, però no és eficient des del punt de vista del temps. El tema què vol dir eficiència? Què vol dir eficiència? Perdoni, sí. Un segon. Mentre més ràpid, millor. Jo crec que no. Sí, però... Mentre més lent, millor, perquè tenim més temps d'analitzar, de treure conclusions i tot això. I això és l'important. Per mi la rapidesa, jo com a artesà, la rapidesa va en contra meva. Va en contra del meu plaer davant la creació. I això i la tecnologia ens vam ficar al cap que mentre més ràpid, millor. Mentre més intermediaris tinguem a la nostra vida, millor. I a més que la tecnologia no és neutra. La tecnologia porta darrere una ideologia. I avui dia és la ideologia d'aquest sistema. I no dic capitalisme, ni socialisme, ni res. Aquest sistema està inventant la tecnologia. El Musk, el Zuckerberg, tota aquesta gent, i no vull parlar de política, però això és un fet objectiu, és gent d'ultradreta. Musk acaba de reconèixer que va financiar la campanya de Trump. O sigui que no siguem ingenus. Aquí hi ha una ideologia per darrere de la intel·ligència artificial. I això és evident. I Harari parla d'això. Harari parla d'això i ho explica molt bé. Ho explica molt bé d'una manera molt senzilla. No? O sigui que, clar, jo crec que jo estic d'acord amb la... amb lo de... no? Amb Llúcia, o Llúcia, o Llúcia, amb la seva relació de les tecnologies i la realitat econòmica, social, política i els seus objectius que ha de tenir la humanitat, no? Jo no vull un futur de la humanitat tecnològic. No m'interessa, va. Bueno, ja està. No, però sí que és cert que després volem, quan anem a un hospital, tindre tecnologia.
Volem, quan pugem un avió, tindre tecnologia. Tot, això també és capitalisme, també és tecnologia, també és Elon Musk, també són les grans multinacionals i ho fem. També volem que la intel·ligència artificial, que serà una eina molt important per a la medicina, ens ajude en el diagnòstic i no estar pegant bandades de metge en metge i finalment pues, no trobar què és el que està passant. Malalties rares, és a dir, la intel·ligència artificial ajudarà molt a totes aquestes qüestions. Aleshores, jo crec que és un error carregar contra la tecnologia. La tecnologia ens ha canviat d'una manera, i quan diia l'eficiència, me'n referís que Llucia té que entregar el seu article a La Vanguardia que li està cridant l'editor i jo haig de també produir un article perquè no me puc permetre aquest llarguíssim procés que pot ser, seria molt millor, però vivim en uns plaços que hem de complir. Les has d'escriure la intel·ligència artificial? No, però sí que utilitzes correctors de textos, sí que utilitzes un ordinador, sí que utilitzes traductors, sí que utilitzes búsqueda de cites per Google o per... Això no. Sí que ho fas. Sí que ho fas perquè ho fan tots els escriptors. I a mi m'ha resultat molt més fàcil trobar una cita de Josep Pla, per exemple, buscant-la en Google, que anar a l'obra completa i dir en quin exemplar ho va dir, i ara ja ni tan sisquera ho busca en Google, posa en ChatGPT i li dic, busca-me-ho, i aleshores te'l busca. I s'ho inventa. I ja me posa dels nervis. I dic, estàs segur que és aquest llibre? Però en qualsevol cas guanyem molt de temps. Bé, disculpeu, haurem d'acabar en algun moment. S'ha fet de nit. Jo crec que hem discutit de tot el que moltes aspectes i potser el focus no és tant amb els algoritmes com la seva tirania, no? És a dir, la capacitat que puguem tenir de deslliurar-nos, no? I conjugar totes dues visions. Perdona, el títol era tendenciós. Bueno. La tirania dels algoritmes. Tant de bo! Els algoritmes ens acompanyen perquè si desapareixen els algoritmes veureu el caos que tindrem. Ni seguretat social, ni poder... Els semàfors començaran tots a fer... Vull dir, vivim gràcies als algoritmes. Bueno, tenim la tirania dels horaris i això sí. Sí, ara els hem d'acabar. I moltes gràcies, Llucia, moltes gràcies, Martí, gràcies. Moltes gràcies a tothom que ha vingut també.